UMob project has been co-funded from the LIFE programme of the European Union. Les universitats són font d'idees i coneixement, però també són font de gasos amb efecte d'hivernacle. Per això, els centres universitaris han adquirit diferents compromisos i treballen constantment per reduir la seva petjada de carboni. La mobilitat que generen els campus universitaris és l'activitat amb més impacte. El transport provoca entre el 80 i el 90% dels gasos amb efecte d'hivernacle a les universitats. La major part d'aquest impacte és a causa dels desplaçaments quotidians, els del dia a dia, dels estudiants, el PDI i el PAS. Però una altra part important es deriva dels viatges que fa la comunitat universitària en relació amb la seva activitat laboral, com l'assistència a reunions, congressos, etc. O amb l'estudi a l'estranger. Segons dades d'algunes universitats, aquests desplaçaments representarien entorn del 8% dels quilòmetres recorreguts, però generarien fins al 15% de les emissions, ja que la majoria es fan amb avió. Hem de reduir l'impacte ambiental d'aquests desplaçaments i, per aconseguir-ho, cal la implicació de tota la comunitat universitària. Com ho podem fer? Doncs ens hem de fer unes preguntes molt senzilles. Podem assistir-hi en línia? La pandèmia ens ha recordat que podem assistir a molts esdeveniments d'una manera eficaç sense que calgui que ens hi desplacem físicament. Si podem, fem una videoconferència i li estalviem gasos al planeta. Si, per contra, el desplaçament és imprescindible, la pregunta que ens hem de fer és quant dura el viatge. Si el trajecte total no és gaire llarg i tenim temps, fem servir el tren. Si la durada del desplaçament porta a porta fa imprescindible el viatge amb avió, intentem prioritzar els vols directes i en classe turista. Són els que tenen menys impacte ambiental. Com pots veure, no és difícil. Reduir l'impacte ambiental de la nostra universitat és responsabilitat de tota la comunitat universitària. UMob project has been co-funded from the LIFE program of the European Union.